En un món on la gestió de residus orgànics i la producció d'aliments sostenibles són importants, la mosca soldat negra emergeix com una solució ecològica, oferint múltiples beneficis per la reducció dels residus i la cura del medi ambient. No us podeu imaginar els beneficis que arriba a tindre aquest animal tan menyspreat. Les larves de la mosca soldat negra consumeixen diversos tipus de matèria orgànica, com restes de menjar, animals morts, els seus fems i residus agrícoles, reduint les emissions de gasos d'efecte hivernacle com el metà. Són una excel·lent font d'aliment per a tot tipus d'aus, porcs, peixos i altres animals de granja. La pell de la larva es pot utilitzar per produir bioplàstics i els greixos poden ser utilitzats per fer biodièsel. I tot el que sobra és un excel·lent fertilitzant pels cultius. Malauradament és un animal de clima tropical, però en molts països ja estan construint granges per aprofitar els grans beneficis que ofereix aquesta mosca. Sent un animal amb tants beneficis, com és que no està a l'ordre del dia? A la nostra web tenim un article on ho expliquem amb més detall. Comenteu què en penseu, moltes gràcies i fins ara.